Què és la Positive List? La cosa danesa. Com funciona i si realment funciona com s'espera? La Positive List. A Dinamarca és una eina clau per treballadors amb altes qualificacions i també per a oficis especialitzats que volen venir al país a treballar. La Positive List és un programa danès que identifica les professions que tenen escassetat de treballadors qualificats. Si tens una oferta de feina que entra dins d'aquestes professions, pots sol·licitar un permís de residència i treball sota aquest esquema. Hi ha dues variants principals. La Positive List per a persones amb educació superior, professions que requereixen grau universitari o superior. La Positive List per a treball qualificat, per oficis especialitzats però que potser no requereixen un grau universitari. La llista s'actualitza 2 vegades l'any, l'1 de gener i l'1 de juliol. Les professions que s'hi afegeixen han de romandre com a mínim 2 anys abans de poder ser eliminades. Com funciona? I requisits. Per optar a aquest permís han de complir diversos requisits. Alguns dels principals són que t'hagin fet una oferta de feina que està inclosa en aquesta llista. Els termes de l'oferta danesa han de correspondre als estàndards danesos. Salari, condicions laborals, vacances. També s'apliquen altres requisits, com per exemple tenir un contracte de treball clar, un temps de processament i pagar les taxes administratives. Exemples recents i professions que s'hi han afegit o eliminat. A partir de l'1 de juliol de 2025 va passar de tenir 162 títols de feina a 190, afegint nous rols com per exemple Heads of Finance o Logistics, Hardware Developers, dissenyadors de pel·lícules, televisió, animació, gestors de Business Intelligence, enginyers, oficines de comunicació i una àmplia, etc. També en la llista de treball qualificat s'han afegit professions com per exemple ferrer, tècnics de distribució d'electricitat, service technicians, mecànics d'electrònica, però alhora se n'han eliminat algunes com per exemple webmasters, secretàries, assistents financers. En una altra data, al gener del 2024, la Positive List per a persones amb educació superior incloïa uns 72 títols i la de treball qualificat uns 38. Posteriorment, en una revisió, aquestes xifres van pujar considerablement. Avantatges i impacte positiu. Quins són els punts forts d'aquest esquema? Atracció de talent estranger. Quan Dinamarca té mancances en certes professions, aquesta Positive List obre un camí clar perquè estrangers qualificats puguin venir a treballar de manera legal a Dinamarca. Adaptació al mercat laboral. Com que les llistes revisen semestralment i s'analitza la demanda real, s'assegura que hi hagi una congruència amb el que realment l'economia necessita. Estabilitat per a l'empresa. Si una empresa té dificultats per contractar gent local, tenir la possibilitat de contractar gent d'altres països amb aquesta Positive List alleugera molt aquesta pressió. Limitacions i exemples que no han arribat on es voldria. Però no tot són flors i violes, hi ha alguns reptes. El cost i la burocràcia. Les taxes per la sol·licitud no són petites i el temps d'espera és força llarg. Això pot desincentivar alguns postulants. Tot i la necessitat de treballadors experts, el nombre de persones que entren per aquesta Positive List tampoc és tan alt. Per exemple, l'any passat, tot i haver-hi una necessitat reconeguda, només un centenar de treballadors van entrar per aquesta via. També el fet que determinades professions s'eliminin cada 2 anys genera incertesa per a aquells que s'estan plantejant moure. Per exemple, segons un article de The Copenhagen Post, moltes feines que es consideraven dins de l'esquema de la Positive List no han estat cobertes mitjançant aquesta via. Hi ha altres vies alternatives més utilitzades, com poden ser el Fast Track o el Pay Limit, que són preferits per alguns. Fast Track, accés ràpid. El Fast Track és un programa dissenyat per a professionals altament qualificats, que han rebut una oferta de feina d'una empresa danesa certificada per CIRI, que és l'agència danesa per la integració i el reclutament internacional. Aquest esquema permet una tramitació més ràpida del permís de residència i treball. Requisits principals. L'empresa danesa ha d'estar certificada per CIRI. L'oferta de feina ha de ser per una posició que requereixi qualificacions específiques i altes. El salari i les condicions laborals han de complir amb els estàndards danesos. Avantatges. Tramitació més ràpida del permís de treball, flexibilitat per canviar de lloc de treball o promocions dins de la mateixa empresa sense haver de sol·licitar un nou permís, possibilitat d'incloure membres de la família immediata en la sol·licitud, durada del permís. Inicialment es pot concedir per un període de fins a 4 anys. Després dels primers 4 anys es pot sol·licitar una extensió de com a màxim 3 anys. Pay Limit, límits salarials. El Pay Limit permet als treballadors estrangers obtenir un permís de residència i treball si han rebut una oferta de feina amb un salari anual brut
brut que compleixi o superi un llindar establert per les autoritats daneses. Requisits principals. L'oferta de feina ha de complir amb el salari mínim establert. No és necessari que el treballador tingui una formació específica o que la feina estigui en una àrea professional concreta. Avantatges. Simplificació del procés de sol·licitud per a treballadors amb un salari alt. No requereix una qualificació específica per la feina. Permet una tramitació del permís de treball molt més ràpida. Durada del permís. El permís també es concedeix per un màxim de 4 anys a l'inici. Després dels 4 anys també es pot sol·licitar una extensió de com a màxim 3 anys. Actualment també hi ha professions dins la Positive List en els sectors com la salut o la construcció, on la demanda és molt alta. Per a que les sol·licituds aprovades mitjançant la Positive List és molt més baixa del que realment caldria per cobrir les necessitats. Alguns consells, si t'interessa. Abans de venir cap aquí, mira sempre que la teva professió estigui dins de la Positive List. Comprova les dates de validesa, perquè si l'acaben d'incloure i està a punt de canviar, compara sempre amb altres alternatives per entrar a treballar, com el Pay Limit o el Fast Track, i demana ajuda a una assessoria si realment et cal. Us deixo alguns enllaços interessants al primer comentari del vídeo.